Els colomencs i les colomenques s'han bolcat una vegada més amb la nit de les tapes al Mercat Sagarra, la iniciativa comercial impulsada pels concessionaris del mercat amb la col·laboració de l'Ajuntament vol fomentar les compres a Santa Coloma i afavorir el consum de productes de proximitat. Precisament, molts d'aquests productes, com ibèrics, formatges, mariscos i carns, han estat els protagonistes gastronòmics de la nit. Tapes tradicionals, entre d'altres de més sofisticades, s'han pogut tastar a preus molt econòmics que han oscil·lat entre l'euro i mig i els 3 euros. I tot amb música en directe i altres sorpreses artístiques que han fet de la cita una autèntica festa pels sentits. La nit de les tapes és la segona que es programa al Mercat Sagarra des de la seva remodelació, ara fa tot just un any. La proposta sempre és un èxit de públic i la millor manera per reivindicar els productes frescos dels mercats.